Hi havia un sabio ahí en la plaça del Caudillo, baix de l'estàtua esta que n'hi ha, representativa de la plaça. I estava Motoret allí mirant-ho, l'home aixina molt preocupat, i s'arrima uno d'estos per darrere i diu: què li passa? Que no coneix el personatge? Diu: mira, el cas és que estic mirant-lo i no callo qui serà. De veres que no el coneix? Diu: de veres, com si minxares peres i les cagares senceres, de veres. Diu: però bueno, de veres que no el coneix, però anem a veure, vostè té televisor en color en casa? Diu: pues claro que ne tinc. Pues gràcies a ese home, gràcies a ell, té vostè televisor en color. I encara no el coneix? Diu: mire, perdone, però el cas és que jo mire molt el telediari i tot, però no callo ara. Però bueno, però quina ineptitud, però... Vostè, anem a veure, vostè té en casa llavadora superautomàtica? Diu: pues la meua dona ne té. Pues gràcies a aquest home, la seva dona ja va avui en llavadora automàtica. I encara no el coneix? Diu: mire, perdone, de veres, no s'enfade, però és que no estic jo ara molt en sèrio. Però anem a veure, mire, no me fique nerviós, per favor. Vostè té en casa frigorífic? Diu: pues sí que ne tinc. Diu: pues gràcies a aquest home té vostè frigorífic. I encara no el coneix? Diu: hòstia, este és Alejandro Soler, collons. Hi havia un sabio, també familiar de Motoret, familiar proper d'ell, que era llauraor, d'ací d'un poblet molt propet a València, de Tavernes, era llauraor. I el tio fa una collita, dices, de órdago, y pensa lo que pensa y diu: pues ahora que los toco, a China, que ha sido mi ilusión de toda la vida, China, yo, llauraor de Tavernes, regar la terra de Rotovator, ¿qué pasa? Ahora que los toco yo a China, y se va a la estación de allí de Tavernes, dice: ¿me darás un billete pa' China? Diu: pa' China, che ves a hacerla más. Y estos son cercanías, hombre, pa' China. Diu: yo es que agricultor, yo, de Tavernes, pasta, quiero ver China. Dice: yo si quieres te doy un billete pa' Valencia, pero pa' China aquí no hay. Dice: bueno, va, pues dame billete pa' Valencia, iré a la capital, mira, ¿qué anem a hacer? Yo, llauraor de Tavernes, mira. Y va así de buena mañana, allá a la estación del norte, y entra y hace: buenas, ¿me dará un billete pa' China? Y el taquillero que lo ve dice: ¿qué? De cachondeo de buena mañana, Dice: no, yo, llauraor de Tavernes, quiero ver China. Dice: aquí billetes pa' China no hay, hombre. Yo si quiere le doy un billete pa' París, que de allí creo que hay un tren que sale directamente a China. Dice: bueno, pues mira, veré yo la torre infiel esa que dicen. Oye, ¿y qué pasa? Los molinos, vacilaré yo por allí por las vías aquellas, tú. Arco del Triunfo, mira, agricultor de Tavernes. Y se abre el tío allí a París y llega allí, claro, ya sabes lo que pasa, ¿no? Haciéndose, dice: buené, billete pa' chiné, yo, agricultor de Tavernes, puta madre. Y le dice el taquillero: ¿en primeré o en secundé? Dice: no, yo en primera, cachondeos pocos, yo los he tocado ahora, pues, a China en primera. Y se va a China y está 15 días allí a todo meter. Y cuando se le acaba la mosca, dice: bueno, pues será cuestión de volver. Y va a la estación y dice: ¿me dará un billete para Tavernes? Y dice el chino: ¿blanques o de Valdigna, por favor? En esta familia n'hi havia un sabio d'ixos també que no es gastava ni un. Uno d'ixos que dalt del Micalet en 2 llençols no agarra prou d'aire. I estava el tio així tot preocupat que tenia un xiquet, i el xiquet aplega un dia tot cansat a casa. Diu: però què el passa tan sofocat? Diu: calle, pare, calle, vinc desfet. Diu: però
Què l'ha passat? Diu, que ha vingut correguents darrere d'un autobús per ahorrar-me 13 pessetes. Diu, que eres imbècil. Haver vingut darrere un taxi t'haveres ahorrar 40 duros, idiota. Este paio, cosí germà de Motoret, estava a punt de la mort, molt malet en el llit, tot tapaet hasta el coll, i estaven tots allí de la família mirant-lo, i el tio, tot aixina, leganyós, alça l'ull i diu: Amparito, estàs ahí, Amparito? Diu, on tenia que estar? Així estic en tu, pare. Diu, bé, filla, bé. Diu, tu, i tu, Carmelita, carinyo meu, estàs ahí? Diu, així estic, maridito meu, en tu, a l'última hora. Tu, fill meu, Vicentico, estàs ahí? Diu, on tenia que estar, pare? Així en tu. Diu, me caga la mare que vos ha parit i la tenda soles, cabrons. Este ja es ficava, no es moria l'home, i costava molt de l'ataúd i no es morí. I un dia, anar al xiquet, ja sabeu el que passa, els xiquets, i li diu: pare, vull que un tratge clar. Diu, una merda més clara encara o què? Clar, este xiquet era un xiquet molt travieso, molt informal, i un dia se troba amb sa abuela i diu: escolta, abuelita, me pense que no portes bragues. Diu, i tu com t'has donat compte? Diu, che collons, perquè tens les espardenyes plenes de caspa. No? Un dia va tot preocupat al pare i li diu: pare, les xiquetes de 5 anys se poden quedar embarassades. Embarassades, animal, que tu no saps que no, què passa? Diu, calla, la mala pècora d'Amparito, que m'ha fet vendre el triciclo per pagar-li l'aborto de Londres. Ara, no veig com era la mare. Si el pare i en fill eren d'UPA, la mare era d'ixes de... un dia anar al ginecòlogo a que la reconeguera i el ginecòlogo la fica en el potro, tot espatarrà, i se li queda tot l'assumpte a l'aire, i el ginecòlogo veu allò tot en gran i diu: collons, senyora, qué parrusa más grande. ¿Qué parrusa más grande? Dice, oiga, doctor, ya sé que es grande, pero no lo repita. Dice, si no lo repito, es el eco que tiene, collons. Una altra vegada